surto corrents. Només fa dues setmanes que el conec. Què et quedes? Sí, vull acabar unes coses. Jo marxo, que avui tinc sopar íntim. Ah, sí? És amb el meu marit, eh? A veure si solucionem els nostres problemes. Hem decidit crear un bon ambient per parlar. Si vols solucionar una cosa, fes-ho. Ja saps què diuen. Fets, no paraules. Parlar no serveix de res. I tu com soluciones els problemes amb el teu marit? Bé, no es pot dir que tinguem problemes. Perfecte. Saps que algun dia em deixaràs una mica de cafè? Si en vols, un segon que l'hagi apagat. Necessites un croquis per posar a la cafetera? No veus que podrà solet. Mai em connecto a un xat. No sé per què vaig entrar aquella tarda. Per fer un break, suposo. Quan el vaig conèixer, no em va entrar de manera convencional. Però de seguida es va transformar en la típica conversa de xat. Una mica de sopar. Molt bé. Tampoc m'has esperat. Tampoc sabia que volies que sopéssim junts. Quedava més de la feina, així que jugaré tard. No recordo com les nostres converses van arribar a canviar tant. En pocs dies ja havíem decidit veure'ns una nit en un hotel. La seva resposta em va descol·locar. Els ulls són l'expressió de l'ànima. Així veuràs que sóc de confiança, va dir. Vam quedar a mantenir el misteri. Ni noms, ni mòbils, ni fotos. Dispensi, senyoreta. Benvinguda a l'hotel Jazz. El seu marit ja ha arribat i m'ha dit que li digui que l'està esperant a l'habitació. El meu? Com ho sap, que jo? M'ha dit que la reconeixeria perquè aniria una mica despistada. Habitació 718. Gràcies. Thank you.
Marc? Sílvia. Parla.